Rosa Zendón acaba de tornar de Washington, on ha rebut un dels premis Tips Report Heroes 2024. El secretari d'Estat Anthony Blinken li va entregar el passat dia 25 de juny en reconeixement de la seva trajectòria de lluita contra el tràfic i l'explotació de persones. Durant molts anys va dur endavant aquest combat a través de l'associació SICAR i des del setembre del 2022 treballa a la Direcció General per l'erradicació de les violències masclistes al Departament d'Igualtat i Feministes i Feminismes, on s'encarrega de la lluita contra el tràfic de persones, els matrimonis forçats i la mutilació genital femenina. Rosa, gràcies per estar amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres. Lògicament, primer felicitar-te pel premi que t'han concedit, no? Què és aquest premi? En què consisteix? Ens expliques? Doncs bé, el premi és el reconeixement a la trajectòria en la lluita contra el tràfic de persones de diferents persones d'arreu al món. El Departament d'Estat, des de l'any 2000, elabora un informe, que és el TIP Report, de Tràfic in Persons, i llavors el que fa és que des de fa 20 anys, el dia que es presenta aquest informe anual, doncs també reconeix la trajectòria de diferents persones que lluiten en aquesta temàtica. I bé, aquest any hem estat 10 persones reconegudes, entre les quals he estat jo. 10 persones, això vol dir que hi ha molta gent pel món que lluita com tu, no? Això, Doncs sí, per sort suposo, sí, no estem sols. això vol dir que és bo, no? Sí, hi ha grans activistes arreu del món, la veritat. En el meu cas, aquest any he coincidit amb un supervivent de Bangladesh, que actualment té una fundació, després també amb un general de policia d'Iraq, també de Surinam, també la coordinadora d'una unitat de tràfic al Surinam, una jutgessa de Mali, després una persona que també té una ONG pel temes de servitud domèstica a Kènia, a Filipines, que estan lluitant contra el tràfic amb finalitat d'explotació sexual en línia, que és també una altra problemàtica, amb una dona de Bolívia que ha muntat, ha organitzat tota una xarxa de red alerta temprana davant de possibles desaparicions, perquè moltes d'elles se sap que després han estat captacions per traficar. Una altra persona de Cuba, que en aquest cas el que denuncia és una forma de tràfic novedosa, perquè té a veure amb que el govern de Cuba facilita uns programes d'inserció laboral pels metges, perquè tenen molt de renom, els metges cubans, facilita les estades a l'estranger, però finalment aquests metges i metgesses no cobren cap diner, sinó que serveix per contribuir amb l'Estat. És a dir, l'Estat es queda tots els diners, en lloc de que aquests metges i metgesses que han marxat arreu del món se'l quedin. És a dir, és una forma de finançar el govern cubà. I després, doncs em sembla que no em deixo Sí, ningú. exacte, em sembla que els necessito tots, eh? Em sembla que ja ens toca a nosaltres. I Sèrbia, perdó. Que d'Europa, de la regió europea, érem Sèrbia i en aquest cas Espanya i Catalunya en particular. Amb quines impressions has tornat? Quines sensacions, quines conclusions has tret d'aquest viatge? Doncs les sensacions són que l'any 2010 vaig tenir l'oportunitat de que també el Consolat d'Estats Units a Barcelona em va convidar a un programa de visitants internacionals per veure com es treballava aquesta temàtica durant 3 setmanes als Estats Units. I vaig viatjar a diferents ciutats i enguany aquest premi anava acompanyat també d'un altre programa, en aquest cas viatjant amb els 10 guardonats. Vam anar a North Carolina i en aquest sentit el que he pogut copsar és que 14 anys després realment als Estats Units s'ha posat les piles pel que fa a tenir una resposta més adequada en quant a la protecció de les víctimes i crec que això són molt bones notícies. Després han obert camí amb algunes novetats com pot ser el tema del treball amb entitats financeres, perquè el que han observat és que moltes de les víctimes dels Estats Units doncs, tenen deutes que els han obligat a contraure els propis traficants. Per tant, encara que les alliberem, tenien un problema, no?, a nivell d'un deute que elles doncs, no volien tenir, però que havien de pagar. Llavors s'ha estat fent un treball també amb les entitats financeres i s'ha aprofitat també perquè les entitats financeres també prenguin consciència de que poden tenir un paper cabdal en la detecció de situacions de tràfic, en quant a que poden observar moviments estranys, en horaris estranys, sobre determinats serveis o empreses,
i que poden tenir una funció molt important. Llavors, en aquest sentit, m'ha agradat veure molt els avenços, no?, que hi ha, sobretot, en la protecció de les víctimes. Parlem del tràfic de persones. Ja has dedicat molts anys de la teva vida, encara que no hi dediques, no? Continues fent-ho, Ja hi dedico. ara des de la Generalitat. A casa nostra s'ha avançat amb aquesta lluita? O perquè cada dos per tres ens arriben notícies d'operacions policials, de desarticulació d'una xarxa de tràfic de persones, que tens la impressió que això d'una manera que segueix Encara vigent. tenim feina. Desgraciadament tenim feina. Jo crec que, a més, la pandèmia, una de les conseqüències que ens ha portat en aquesta matèria és una major invisibilitat. És a dir, les xarxes, en el moment que es va produir la pandèmia, no?, i la prohibició de sortir al carrer, el que ha fet és explotar al màxim l'ús de les noves tecnologies i les xarxes socials. Llavors, en aquest sentit, tot el que té a veure amb explotació sexual, doncs, malauradament, és molt més invisible. S'estan utilitzant aquestes xarxes tant pel que és la captació, no?, com pel control de les persones i també com a mitjà per la seva explotació. I això, d'alguna manera, fa que els resultats no siguin tan positius. És a dir, jo crec que sempre anem com enrere, no?, els que treballem en aquesta matèria, i davant de tanta organització criminal ens calen administracions, no?, i molts serveis i molts recursos també molt ben coordinats. I, malauradament, això encara no existeix. Després, per altra banda, estan sortint altres finalitats d'explotació que fins ara, doncs, sabíem, no?, que es podien produir, que s'estaven produint a altres parts del món, però que no havien arribat a casa nostra, com és la criminalitat forçada. En el moment que estem veient aquest increment, no?, de la persecució dels camps de marihuana que tenim a casa nostra, doncs, en alguns casos ja hem pogut observar que hi havia persones forçades a mantenir totes les plantes de la marihuana en unes condicions deplorables. De fet, hem tingut algun cas amb Mossos d'Esquadra en què les persones no sabien ni que havien passat per una pandèmia perquè havien estat tancades en aquestes naus per fer-se càrrec d'aquest cultiu. Després tenim altres formes, no?, també de grups organitzats que es dediquen als furts, aquesta situació que viu especialment la ciutat de Barcelona. Doncs, en alguns casos també es veu a persones que han estat forçades en aquesta situació, i després amb l'augment dels desplaçaments forçosos de persones que estan buscant refugi en altres països, doncs, malauradament, qui rep més sempre són les dones, les joves i les nenes, i també hi ha un increment dels matrimonis forçosos, no? Per tant, jo diria que se'ns ha agreujat, no?, la situació del tràfic, perquè encara tenim un ampli ventall de finalitats que encara fan que el repte sigui major. És una qüestió que no, vaja, que no havia, com ho estaves explicant, sorprenia. Imaginar-se que hi ha gent que està conreuant marihuana o que està fent robant al carrer mòbils, no? Perquè hi ha algú darrere que els obliga a fer-ho, no? O sigui, això Exacte, perquè els hi és... fiquen una quota diària o és a canvi d'un deute que han contret amb ells, no?, i viuen sota amenaça, o fins i tot casos de mendicitat que han tingut d'algunes persones, a Sí, més establint itineraris, no? sí. La mendicitat sí que alguna vegada ho havia sentit a dir, no? Però no això de que trobi mòbils perquè hi ha algú al darrere que els obliga, això. Escolta, a nivell internacional, hi ha països on el tràfic de persones sigui més o menys estigui acceptat o estigui consolidat o està perseguit a tot el món. No, el que passa és que sí que se sap que en molts casos, Hem sentit no? a dir això de gent que va a un país perquè allà es pot fer el que es vol i no hi ha cap mena de limitació, no? Bueno, malauradament tenim països que el sistema de protecció d'infància, no?, després també, no?, la defensa dels drets humans, doncs a cada país les lluites, no?, i les garanties són diferents. Llavors això també genera d'alguna manera vulnerabilitat davant d'algunes persones en concret, tenen major o menor vulnerabilitat davant d'una situació de tràfic. O sigui, quan menys protecció de determinats drets, o quan la discriminació és present, o quan la desigualtat és profunda, tenim majors factors de risc per caure en situacions de tràfic i d'explotació. Llavors, evidentment, cada país té diferents estàndards. L'únic és que hem de veure si realment cada país també destina esforços, no?, a la lluita contra el tràfic. I
això és una mica el que d'alguna manera recull aquest informe del Departament d'Estat, que té una metodologia de treball per valorar els esforços o no esforços, no?, de cada país on tenen presència a través de les seves ambaixades o consolats, i té una metodologia que classifica aquest treball en tres nivells, no? El nivell 1 és que és òptim, que s'està treballant, hi ha una voluntat de treball, i el nivell 3 és que realment l'Estat no posa cap tipus de mecanisme i d'alguna manera facilita la impunitat, no?, d'aquests criminals. Llavors, en el cas de l'Estat espanyol i de Catalunya, doncs estem al nivell 1. Llavors jo penso, bueno, tu saps que jo soc molt crítica, no?, i que fa molts anys que penso que encara podem fer més. Llavors, clar, quan veig que estem en un nivell 1, penso, doncs, què deu estar passant en els altres països on estem a nivell 2 i a nivell 3, no? O sigui, això sí que em preocupa, perquè vol dir que realment no hi ha mecanismes per treballar la prevenció. Llavors, nosaltres aquí sí que estem ja adoptant mesures per prevenir la situació. És a dir, estem identificant des de fa anys quins són els col·lectius més vulnerabilitzats davant d'una possible situació de tràfic. Tenim les persones refugiades, els infants que estan tutelats, els infants quan compleixen la majoria d'edat i són extutelats, no? Les dones, particularment, tenim més números, no?, per la situació de desigualtat, de violència masclista que patim, etc. Per tant, sí que és veritat que veiem que hi ha factors, no?, que són més propicis, i en aquest cas doncs, nosaltres estem treballant la prevenció, però hi ha altres països que això ni es treballa tampoc, no? Parlaves dels matrimonis forçats. A casa nostra hi ha dones, hi ha noies que estiguin forçades a Sí, casar-se. de fet estem veient ja doncs persones nascudes aquí, el que passa és que la seva família són d'origen migrat d'un altre país i que, doncs, bueno, al final el matrimoni forçat no deixa de ser una altra expressió, no?, de la violència que s'exerceix sobre dones i nenes. No té res a veure amb religions, pràctiques culturals, no?, tots aquests missatges que hem estat, bueno, que estan molt instal·lats, no?, i que sempre ens pensem que són coses que passen als altres que no són catalans o espanyols, no?, i això no és cert. És a dir, és una manifestació més del control i de la violència que es vol exercir sobre dones i nenes, i bé, tampoc parlem d'una realitat que sigui molt llunyana al que hagin pogut viure les nostres àvies. És a dir, hi havia matrimonis pactats, però per altres persones eren forçats, no? No eren del tot pactats. I actualment això està passant. És a dir, estem tenint adolescents nascudes ja aquí a Catalunya que els seus pares o les seves famílies doncs volen que contraguin un matrimoni amb algú de país d'origen o fins i tot portar-la amb ella cap al país d'origen per celebrar aquest matrimoni, i s'està podent fer un treball de prevenció i de detecció. És a dir, aquestes joves estan demanant ajuda per poder fer prevenció, però clar, hi ha unes conseqüències que són molt greus, i és que en aquest cas a qui has de denunciar és els teus familiars, cosa que no és fàcil, no? I les alternatives que tenim per aquestes joves mentre són menors doncs són les que són, des d'anar a un sistema de protecció com DGAIA, no? I aquí és on estem treballant a nivell de Generalitat amb alternatives més creatives que realment ajudin a fer aquest treball preventiu sense que això suposi que una jove hagi de trencar amb la seva família, la seva comunitat, no?, i el seu cercle més proper com a garantia de la prevenció d'un matrimoni forçat. Un altre tema que tractes a la Direcció General d'Igualtat i Feminismes és la mutilació genital femenina. Com està? Aquí també n'hi ha, segueix, també n'hi ha aquí, també ens passa aquí això. Bé, s'està fent un treball preventiu important des de fa molts anys. Catalunya, la Generalitat, compta amb un protocol que actualment estem revisant perquè han passat 16 anys d'aquest protocol, i justament pensem que li hem de donar una volta per incloure també la perspectiva antiracista, acabar de veure amb les persones que s'han vist afectades pel tema de la mutilació de quina manera és millor treballar la prevenció. I després també estem millorant tot el que són els processos de reparació, que inclou la reconstrucció. És a dir, a Catalunya s'està garantint a través del Departament de Salut la possibilitat de que aquelles dones o joves, no?, que han estat mutilades, totes elles, insisteixo, fora de Catalunya, però que hi han arribat mutilades
a Catalunya puguin ser informades del seu dret a la reconstrucció i fer un acompanyament també de tot el procés de reconstrucció que implica sobretot a nivell d'impacte psicològic. Llavors estem treballant per millorar i entendre doncs, que més enllà de la prevenció de la mutilació ja tenim a dones i joves mutilades a Catalunya i per tant hem arribat tard, en aquest sentit, no? O no és que hàgim arribat tard, és que ja ens han arribat així, no? Aquestes dones, però són dones que han patit violència i, per tant, nosaltres també, d'alguna manera, hem d'acompanyar aquest procés de reparació, que en el seu cas, sobretot, és el tema de que valorin si volen fer una reconstrucció o no. El tema dels matrimonis forçats o de la mutilació genital femenina, estem parlant de pocs casos, de què estem parlant? De 10 persones, de 50, Bueno, tenim un problema i és que les xifres tant de mutilació com de matrimonis forçats, la majoria, les de país, les xifres són de Mossos d'Esquadra. Llavors, això és una dada i és el que veu Mossos d'Esquadra. I justament estem intentant millorar també la recollida d'informació d'altres casos, no? I millorar l'impacte, perquè entenem que tenim xifres baixes, però no és la realitat. És a dir, sovint veiem quan ens entrevistem amb les entitats, per exemple, d'asil, que moltes dones estan demanant refugi a casa nostra perquè o elles ja han estat víctimes de la mutilació o perquè han fugit per protegir a les seves filles, per exemple, no? De la mutilació o d'un possible matrimoni forçat, etc. Llavors, aquestes persones moltes vegades no se'ls explica que existeix aquesta possibilitat de la reconstrucció. Llavors, jo penso que en el moment que puguem treballar millor aquest accés a la informació, no? Perquè la informació és poder, no? I d'alguna manera li retornem aquest poder a aquestes dones que han patit tant, doncs segurament els casos seran, o sigui, el nombre de casos serà més elevat, sí? I la prevenció doncs, també la volem quantificar, perquè estem fent feina preventiva, però no s'està quantificant. Llavors, ara estem preparant eines, no? Amb la revisió que estem fent dels models d'abordatge, dels protocols, etc. El que volem fer és justament millorar les eines de la recollida i avaluar la prevenció, que sempre són assignatures pendents, no? Que no sabem amb les nostres actuacions com hem assolit la prevenció. Jo crec que amb aquests temes sí que ho podem quantificar. Les millors eines per combatre temes com el tràfic de persones i l'explotació de persones, els matrimonis forçats i la mutilació genital femenina, quines són? Quines serien aquestes eines més Les adequades? eines. Doncs bé, de moment, a nivell de Generalitat, el que s'ha fet és un nou protocol marc per entendre les violències masclistes d'una altra manera. O sigui, l'anterior protocol marc és de l'any 2008 i ara s'ha fet una revisió d'acord doncs, a les noves directives, no? Convenis europeus, també a nous enfocaments com pot ser la perspectiva antiracista que actualment des del Departament d'Igualtat i Feminismes també s'està impulsant. Llavors, en aquest sentit, aquest protocol marc ens indica una manera nova d'apropar-nos cap a les violències i aquest protocol d'entrada el que està fent és que revisem tota la metodologia de treball existent fins ara per aportar nous resultats. I entre ells és fer el model d'abordatge de matrimonis forçats per deixar de vincular-ho a determinades cultures, orígens, etc. Mutilació genital femenina, tres quarts del mateix, elaborar el seu model, el de tràfic d'éssers humans, no? Perquè tots diem que posem en el centre la víctima, però després cadascú, no? Es posa unes ulleres diferents. Llavors, a banda d'aquests models, després tenim els circuits, en què estem apel·lant molt a la corresponsabilitat entre tots els professionals, no? Aquesta mania de que volem un circuit per saber a qui li passo, no? El problema, no. O sigui, el problema és responsabilitat de tots els actors. Llavors estem introduint una nova manera de treballar de forma més interdisciplinar, però també intersectorial. I després estem fent eines molt expressament que s'han anat identificant mentre fèiem el model. Per exemple, doncs, treballar millor tota la bateria d'indicadors que ens permet treballar millor la prevenció situada en el cas concret i després avançar amb el que és acompanyar la reparació i la protecció de totes les víctimes. Llavors tenim com moltes eines identificades que estem treballant des dels diferents comitès que existeixen a través de la Comissió Nacional per una intervenció coordinada contra la violència masclista i a partir d'aquí doncs, són eines de país, diguéssim, haurem participat tots els actors i són eines que en teoria han de baixar territori de forma
senzill. Tenim un món que sembla que se'n va cap a la dreta, no? Que pugen els partits, els grups, els plantejaments d'extrema dreta, insolidaris, no? Això incideix d'alguna manera en les polítiques contra el tràfic i l'explotació de persones o són coses diferents, no tens res a veure? Home, incideix, jo crec que travessa profundament, sobretot per la mirada que es té sobre les migracions, no? Les migracions, la mobilitat humana, sobre l'àmbit del refugi, és a dir, l'extrema dreta no és gens sensible amb aquestes qüestions, ni amb la violència, no? Nega fins i tot les situacions de violència de gènere, masclistes. Per tant, això aprofundirà més agreuja més les causes, no? I els factors que propicien especialment tant la mutilació com els matrimonis forçats o el tràfic i la violència masclista en general, no? Llavors, per nosaltres això sí que és molt, molt preocupant que pugi l'extrema dreta perquè vol dir que no apostarà ni per la prevenció, ni la protecció, ni la persecució, ni la reparació de qualsevol situació que es pugui donar, no? I sí que és un tema que ens preocupa especialment i per això s'ha de combatre doncs, trencant doncs, molts dels estereotips, no? Dels missatges que, tan populistes, no? Que d'alguna manera doncs, la gent compra fàcilment i crec que tenim temps difícils, la veritat. Escolta, imaginar un món on no es produeixin aquests abusos, és possible imaginar-se'l, no? Però qui el veurà, aquest món? Doncs no ho sé, jo crec que hem de fer un canvi força radical, no? En el model de relacions, no? I de comprensió que tenim del món, dels drets humans, no? Que només volem veure la part de drets però no de les responsabilitats, no? I sobretot la primera, que és garantir que els drets humans siguin universals, és a dir, per tothom, no només per nosaltres, no? Llavors, sí que és veritat que el repte és molt gran, que d'alguna manera hem de fer una reflexió, no? Cadascú de nosaltres, de veure de quina manera ens estem relacionant amb els altres, no? Amb les altres persones, perquè cada vegada més hi ha una cosificació, no? De veure l'altre que no deixa de ser molt semblant a l'època del nazisme, no? A mi sempre ha estat una època de la humanitat que m'ha cridat molt l'atenció, de dir, realment, les persones no veien a les persones. I és una mica la situació que jo estic vivint, no? Quan gestionem i quan intervenim en segons quines situacions, de que realment, més que veure un ésser humà, el que tu veus és una font d'ingressos, algú, no? Que tu pots explotar, que el tractes com un objecte que et genera uns beneficis i un lucre. I realment això, el sistema capitalista ens porta una mica cap a aquesta visió del món, no? Jo vull una samarreta a 3 euros i m'és igual si un nen de la Índia, doncs no pot anar a l'escola i es destrossa les mans, no? Per exemple. Llavors, mentre no entenem amb una mirada i una política més corresponsable de que el que ens passa aquí, no? Doncs té un impacte en un altre lloc i a la inversa, doncs difícilment podrem trencar amb aquesta dinàmica i aconseguir doncs, realment, no? Un món sense doncs, mutilació, matrimonis forçats, tràfic i, en definitiva, sense violències masclistes, no? Sobretot. Gràcies, Rosa. Rosa Cendón, per la teva feina. Felicitats pel premi. Ja saps que Gràcies. comptes amb la nostra associació, amb SICOM, per divulgar tot allò que creguis oportú per avançar cap a la desaparició de vulneracions dels drets humans tan doloroses com les que ens expliques del tràfic i explotació de persones, els matrimonis forçats, la mutilació genital femenina. Moltes gràcies a vosaltres. Una abraçada ben forta. A reveure.